Béns i beines. Bé, ara toca el raté del Saló de TV4, el Saló de les vostres cases, perquè saben que sempre convidem a personatges al voltant, sobretot de la política de la Plana, de Castelló, i sobretot de la ciutat de Vila-real. Bé, doncs avui tenim així a un gran convidat, que és el regidor, el primer tinent alcalde de l'Ajuntament de Vila-real i regidor de Compromís, don Pasqual Batalla. Pasqual, bona nit, com està vostè? Bona nit a tots i a tots. Bé, estem... I bé, molt ben acompanyat, eh? Molt ben acompanyat, molt ben acompanyat. Joan Baldoví, bona nit. Hola, molt bona nit i encantat una vegada més d'estar en esta pantalla amiga i d'estar en casa de totes les persones de Vila-real. Pues sí, senyor, sí. Bueno, pues els han convidat perquè vostès saben ara que en molts partits estan fent les primàries a veure qui pot anar de cap de llista per a les pròximes eleccions municipals i autonòmiques, i clar, volíem que la coalició Compromís de la ciutat de Vila-real ens explicara quines són la seva tasca que va fer ara estos dies que estan preparant-se, no? Sí, sí, bueno, crec que molta gent de Vila-real ja ho sap perquè portem ja uns dies des que se van iniciar les primàries, el període en el que estem ara, que és un període d'inscripció, fins al dia 21, la gent pot entrar en aquest cens, ficar-se en el cens, i totes les persones que estiguen en el cens, que estiguen censades el 21 de gener, podran... Fins al 21 de gener. És la inscripció, les persones que s'inscriuen no han votat res, simplement s'inscriuen. S'inscriuen. Cal fer un cens, i aquestes persones que estan censades i que estan després comprovades, votaran online el 28, 29 i 30, i físicament poden fer-ho també el dia 31 de gener. I ahir és on acabarà el dia 31 a la seu de Vila-real, que està al carrer Cervantes, però parlant en general, aquelles ciutats que tenen també primàries, també tenen la seva seu i el seu lloc, que suposa que en cada localitat se dirà on poden anar a votar. A més, tenim votació també per a les autonòmiques i per a triar els representants de cada circunscripció, de cada província, i els que després serà candidat de Compromís a les Corts o a president, optarà a presidència de la Generalitat. Joan, això s'ha fet alguna vegada, les primàries en el bloc Ara Compromís? Des de ja fa temps, des de Compromís, estem intentant aplicar allò que se'n diu la nova política. I hem fet experiències ja al Parlament, en concret hem fet dues experiències, que seria l'experiència de Parlament transparent, en el sentit que vam posar el meu vot a l'abast dels ciutadans per a votar, i ho fem ara també a l'hora de confeccionar les nostres llistes. No s'havia fet... I jo crec que la diferència, o allò que diferencia Compromís, vull dir, el tret diferencial, és que fem primàries obertes, en què es poden presentar gent de Compromís, però qualsevol ciutadà pot ser també candidat de Compromís. I poden votar no només les persones que siguin afiliades o que tinguin el carnet de Compromís, sinó qualsevol persona major de 16 anys. Per tant, jo crec que és una innovació. No sols votem al cap de llista, en aquest cas, ací a Vila-real estaria entre Pasqual o Alberto, però també podem ordenar tota la llista en el sentit que podem votar a les persones en l'ordre en què voldrem que estiguin a la llista. Jo crec que és un instrument que deixem en mans dels ciutadans, deixem l'instrument de triar el cap de llista i la llista. Jo crec que és una innovació, és un voler anar més lluny, és un voler estar més pròxim de la gent, de la ciutadania, i és donar-li al ciutadà un instrument perquè no només participi en política posant una papereta
prèviament feta pel partit, sinó que a més li donem l'instrument perquè el ciutadà siga capaç de, d'alguna manera, d'orientar, de posar un candidat darrere de l'altre, d'ordenar tots els candidats en aquesta llista. Jo crec que, en fi, és un instrument que novedós, és un instrument nou, i jo crec que és un instrument que, a més, fa participar a la gent de la política. Sempre es queixem que la política està lluny, però és molt important acostar la política al ciutadà, i acostar-la és donar-li instruments perquè el ciutadà pugui participar. Això estaria també bé en les nacionals, per votar els partits quan són eleccions nacionals, i agarrar i dir, bueno, pues a mi m'agradaria de president del govern a fulanito d'un partit, el vicepresident o el número 2 de Compromís, el número 3 del PSOE, és a dir, bueno, això estaria molt bé també, més d'un seria una sorpresa. Estaria molt bé, però això que tu estàs plantejant és un altre tema, això se diuen llistes obertes, sí. Seria una altra forma de votació. Així el que estem parlant és d'un projecte comú, que és Compromís, en el que n'hi ha pues, dos formes diferents d'arribar a un objectiu comú. No? Una forma és la que represento jo i que el meu equip, i una altra forma és la que vol Alberto Ibáñez i que representa ell i el seu equip. Però és tot dins del mateix partit, això és diferent. És dir, sí, ja. Seria llistes obertes. Ara, l'important és el que ha explicat Joan, jo crec que és molt important el veure que això és obrir el partit d'una forma molt democràtica a la participació dels ciutadans en el cas en el que no n'hi ha consens. És a dir, en un principi, tinc que dir que nosaltres a Civila-real ja fa, i la gent que haurà vist els plenaris i les sessions plenàries ho haurà comprovat, que nosaltres fa molt de temps que estem treballant com a Compromís Vila-real. Sí. Com a Compromís, perquè estem treballant els quatre regidors, és a dir, Alberto Ibáñez, Xavi Ochando, Mònica Álvaro i jo mateix en un projecte comú a l'Ajuntament. Per això, quan intervenim, hem treballat conjuntament abans del plenari i sabem qui té que defensar aquest aspecte o l'altre, aquesta proposta, aquesta moció. Per tant, vull dir que fa molt de temps que estem treballant conjuntament. I que a més hi havia un consens, que això potser hi ha gent que se planteja. Ai, i ara no està ben que dia en el plenari. Ara parlarà en representació de Compromís Pasqual Batalla. Ara parlarà Xavi Ochanto. Ara parlarà Mònica Álvaro. Ara ho farà com a Compromís Alberto Ibáñez. Per tant, érem tot un, no? Sí, i ara estan un enfrontat de l'altre? No. És a dir, ara el que s'ha donat és que hi havia, com dic, una llista de consens, estava consensuada, en el que jo anava de número 1 i que estaven també els altres regidors, Xavi Ochando, Alberto i Mònica, i estaven tots ja conformes en això, però quan Alberto arriba en un moment que pensa que pot, i ho fa dins del reglament i en tot el dret, com ha explicat molt bé Joan, que qualsevol podia fer-ho Alberto i haguera pogut fer-ho, presentar-se de cada llista qualsevol ciutadà de Vila-real, encara que no tinguera el carnet del partit. Per tant, ell opta a aquesta opció de presentar-se a liderar Compromís en Vila-real. Per tant, com jo ja tenia el compromís, valga la redundància, en la meva gent, vaig dir que jo continuava volent optar a ser el número 1, perquè ell ho va dir el darrer dia que n'hi havia per a poder-se inscriure també com a presentar-se com a regidor, però jo ja, des de que hem començat la legislatura, la meva gent ho sabia, la gent del col·lectiu els ho vaig dir, que jo, i Alberto Ibáñez ho sabia, que jo havia dit per activa i per passiva que si Pasqual Batalla no seguia, no liderava Compromís Vila-real, no anava de número 1, jo me n'anava a casa, jo me vaig a casa. Per tant, ell l'últim dia opta per lo mateix, i així el que n'hi ha és dos visions, que la gent de Vila-real triarà quina és l'opció que més els agrada, i l'opció
que més els agrada serà la que anirà al mes de maig com a representants de la llista de Compromís. Perquè no tan sols trien el cap de llista, sinó que trien a l'equip que aquest cap de llista ha preparat per a treballar a Cala Vila amb il·lusió, amb força, amb gent que són els que han dit que volen treballar en tu. No? Uh-huh. Jo m'agradaria explicar un poc el meu equip, perquè penso que és el que interessa a la gent. No, no, així no és Pasqual Batalla, se presenta pel número 1, per liderar Compromís, però no és el Pasqual Batalla. Així els que ens estem, en certa manera, jugant és un projecte de fa molts anys que representa Pasqual Batalla, que és un projecte de nacionalisme en Vila-real des de fa 30 anys, que sí, tota la gent del poble coneix. I això és el que Pasqual Batalla vol representar. I amb darrere un equip important de gent que la gent de Vila-real es coneix de sobre, com són Xavi Ochando, que és una persona que ha fet una feina impressionant i està fent-la en participació ciutadana, en joventut, en les relacions barris. Ell ha canviat com mai s'havia fet en l'època democràtica la participació dels ciutadans a Cala Vila. Mai s'havia fet un plenari en el que la gent poguera participar i un plenari obert a la ciutadania. Ho va aconseguir, s'ha fet, mai hi havia tanta participació. Però és que si mires l'altra persona que portem en l'equip, que és Mònica Álvaro, què tenim que dir de Mònica Álvaro? O sigui, la gent que ha vist tot el que s'ha fet en serveis socials en Vila-real, només podem que aplaudir-la i llevar-nos el sombrero. En l'època més difícil en este tema, ella ha fet lo possible i lo impossible, però també en la regidoria de la igualtat, en la regidoria de la dona, en la que està treballant. Aquestes dues persones que han estat treballant colze a colze en mi i dins del projecte primer bloc i ara Compromís, iniciativa bloc Compromís, estan ahí, hem fitxat pues, cares noves, hem fitxat joventut, perquè jo crec que s'ha de compaginar joventut i experiència. I hem fitxat a Santi Cortells. Santi Cortells. Que és una persona molt vàlida, un llicenciat en traducció, un políglota, una persona amb molta vàlua i que molt compromès en el nostre projecte. Després jo tinc que dir que hi ha una persona que és Maria Dolores, Mari Parra, és una persona, vamos, que doctora en economia, que crec que a l'equip li feia una falta enorme, però que a més és una persona compromesa en el seu poble, compromesa en Vila-real. Ho ha demostrat en lo jove que és i a part d'això que té un màster en ADN, és una persona preparada en economia i que és una persona que portarà, jo crec que molt, molt positiu per al projecte. I després tenim a Matías Marín, que és l'experiència, és una persona que ja ha estat en Cala Vila, que està al consistori, que està treballant, ella porta l'experiència, el saber fer, el mirar les coses des de tots els punts de vista possibles, i quan tu creus que ja ho tens solucionat, arriba ell i fa pap, i li pega una altra volteta més. Aquestes persones fan falta i una jove, Maite Canós, que és una experta en gestió i administració d'empreses, una persona jove, però si els anteriors estan implicats, ella encara més, està ahí, és una xica en una il·lusió enorme per treballar pel seu poble. Experiència i joventut, jo crec que això és el que oferta el projecte de Pasqual Batalla per a Vila-real, perquè tenim 4 anys en els que tenim que acabar en este equip objectius que estan marcats a l'inici d'esta legislatura i que era impossible acabar-los en 4 anys després de tot el que han fet i que la gent del poble sap el que hem fet en aquests 4 anys i que quan acabaran els 4 anys hi ha projectes que se tenen que finalitzar en la propera legislatura.
Un poquet llarg, però tenia que presentar-lo. Bé, no, n'hi havia que presentar-los, però si no... No me puc deixar a ningú, que després no s'entenen ningú, no, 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 això està clar. I entonces, a veure, havies dit que el dia 21 s'acaba l'inscripció. Exactament. I això s'entra, en quina pàgina s'entra? En la pàgina de Compromís de Vila-real o en quina pàgina? Sí, sí, poden entrar en la pàgina de Compromís, concretament Compromís/Primàries. Primàries. Entren ahí i tenen tota l'explicació per ciutats, van a buscar Vila-real i busques Vila-real, teix automàticament l'explicació de... dels caps de llista, d'Alberto Ibáñez, Pascual Batalla, però després te deixen tots els que han optat tant en l'equip de Pascual Batalla com en l'equip d'Alberto Ibáñez per a presentar-se per a que ordenen la llista a la gent, perquè trien entre un equip i un altre. I també està, com diem, l'elecció que pots elegir el teu representant per a la llista autonòmica de Compromís, clar, en la que jo dono tot el suport de si aprofite per a que la gent doni suport jo al 100% i la gent del nostre projecte a Mònica Álvaro, que es presenta també per a la llista autonòmica. Jo crec que Vila-real necessita la veu d'una persona a València, la veu amb visió de projecte Compromís, de Compromís Vila-real, i crec que Mònica és una persona, ho ha demostrat, és una persona totalment vàlida per estar a València i representar molt, molt dignament a Vila-real. I això, Joan, i això estava dient que a l'entrar de la pàgina pots anar a qualsevol poble de la Comunitat Valenciana. Exacte. O sigui, que això se fa en totes les poblacions. En totes les poblacions. És a dir, hi ha dues maneres de fer la llista municipal. Si hi ha un consens, no cal anar a primàries, però si més persones creuen que el seu projecte pot ser vàlid per a encapçalar la llista, doncs simplement democràcia, que és, en definitiva, allò que reclamem, vull dir, poder decidir, i poder decidir és, a Vila-real hi ha dues persones que poden encapçalar el projecte i aleshores el que donem, el que deixem en mans de ciutadans és aquest instrument perquè puguen decidir si és Pascual o si és Alberto qui encapçalaran i qui duran a terme el projecte de Compromís. Jo crec que és parlar d'una cosa tan senzilla com democràcia. I no n'hi ha que tindre-li por a la democràcia, perquè l'endemà n'hi haurà un sol compromís, perquè el projecte està per damunt de les persones. I l'endemà una tirita, una mercromina, i a tots a treballar pel projecte, perquè en definitiva Compromís, el que hem fet i el que estem fent al llarg de tot el territori valencià és agrair aquest compromís en les persones, siga des dels ajuntaments, siga des de la Generalitat, siga des del Parlament espanyol, i aquest compromís en les persones. I per això, aquest procés és un procés que s'està fent a molts pobles d'Alacant, de València i de Castelló. I és un procés que va en les municipals, però com ha dit molt bé, va també en el Parlament valencià i, per tant, el ciutadà, la ciutadana, podrà triar el seu candidat a la Generalitat i podrà triar el seu candidat al seu poble. Simplement és entrar en la pàgina de Primàries Compromís, inscriure's fins al dia 21 i a partir del dia 28, 3 dies per votar per internet o si les persones que vulguin fer-ho de manera presencial. Per tant, crec que és una innovació política important i crec que vull assenyalar una altra cosa. Que hi hagi persones que legítimament vulguin encapçalar la llista vol dir que aquest projecte és ric, que aquest projecte és divers, que aquest projecte és plural, i vol dir que, en definitiva, que no som un monòlit, sinó que som un prisma que té diferents maneres de veure les coses, però que per damunt de les persones sempre està aquest projecte. I en un moment en què la política de vegades fa
un poquet de vergonya dir que te dediques a la política, i la política per a mi és un acte molt noble, perquè en definitiva el que adquirixes és un compromís en el teu poble. En un moment en què la política està com està, que hi hagi persones que legítimament vulguin representar els interessos del seu poble, que vulguin treballar pels seus veïns, que vulguin solucionar els problemes dels seus veïns, diu molt. I res més, vull dir, jo crec que és una fita molt important la que estem fent des de Compromís. Posar un instrument perquè la gent no se'ls fiqui una papereta, sinó que participi ja des del primer moment en l'elaboració de les llistes. Posteriorment podrà participar en l'elaboració del programa i finalment podrà decidir si aquestes persones són les que representen, d'alguna manera, les que volen que represente. Jo crec que són les tres potes d'una paraula tan simple, però d'una paraula tan gran, que es diu democràcia. I també hi està el cap de llista per la Generalitat? També se podrà votar ahir? Sí, per descomptat, per descomptat. I aquí tenim? Per a cap de llista per a la Generalitat només s'ha presentat una persona, que és Mònica Oltra. Sí. I després tenim persones que s'han presentat a cap de llista de la circumscripció de Castelló, de la circumscripció de València i de la circumscripció d'Alacant. En Alacant se n'han presentat dues persones per encapçalar la llista d'Alacant, que serien l'alcalde de Muro, Rafa Climent, i Josep Nadal, regidor de l'Ajuntament de Pego. A València s'ha presentat només Enric Morera, i compta tu el cas de Castelló. Sí, en Castelló s'ha presentat més gent. Sí? Sí, més gent que a Alacant i més gent que a València. I tenim, ja havia dit abans, i la ficaré primer, perquè és la meva companya Mònica Álvaro, que està ahí per encapçalar, o que la gent la vote perquè s'ha presentat. Després tenim, no sé si me'n deixarà algú, crec que sí, està també Víctor, que és regidor a l'Alcora, Carles Mulet, Marta Sorlí i Marçà, vull dir, imagina't, crec que són sis, no crec que me'n deixi cap, sis. Jo, així, del meu equip, tinc que destacar a Mònica Álvaro i a Víctor de l'Alcora, perquè és una persona en la que coincidim també moltíssim en el mateix projecte. En fi, pluralitat, gent d'experiència, gent jove, en definitiva, això, deixar en mans de ciutadà de Castelló, vull dir, que tinguin la possibilitat de que els diputats de Castelló ja comencen a triar-se no sols per la gent que som de dins, sinó per tota la gent. És a dir, la gent podrà decidir quina serà la persona, el candidat, la candidata, que encapçalarà la llista de Castelló a les Corts Valencianes i la resta de la llista que poden ser diputats o diputades per Compromís a les Corts Valencianes. Jo crec que és, en fi, una innovació que no s'està fent en ningú altre lloc. S'estan fent primàries per al cap de llista, però no per a la resta de la llista. Compromís, agarra el compromís des del primer dia, i no sols a candidat, sinó també a ordenar la llista. Home, el que m'ho dic s'ha deixat amb mis parades que qualsevol ciutadà que no siga de Compromís se pot presentar també, i sí. Sí, ha de tindre, evidentment ha d'estar avalat per una sèrie de gent de Compromís, que d'alguna manera el que es presenta a Compromís, en definitiva, és perquè compartís els valors que tenim des de Compromís. Evidentment, una persona d'Espanya 2000 que volgueran presentar-se, seria una cosa absolutament absurda. Quan una persona, encara que no tinga cap carnet, vol presentar-se a les primàries de Compromís, és perquè d'alguna manera assumís tots els valors que representa la marca Compromís. En definitiva, que compartís amb tots nosaltres aquest projecte. I per tant, sense cap problema, nosaltres hem dit que obríem a la gent, és a dir, que fèiem política, ja ho fèiem en el bloc, política de baix cap a dalt, i estem pegant passos cada vegada, passos per obrir això i que no sigui un coto tancat, sinó que qualsevol ciutadà ho decidís
pràcticament tot. Crec que també dir-los que, per exemple, per saber totes les persones, perquè has recordat que Miquel Notari també s'ha presentat per a diputada a València, però que simplement que entren en compromís.net/primàries, només entren, buscaran, com havia explicat molt bé Joan abans, buscaran Vila-real, ahir estaran les candidatures de cap de llista i les de que van per regidors, i també tindran clarament la circumscripció, i tindran Castelló, i tindran una referència de tots els que s'han presentat per a la llista autonòmica. Per tant, jo el que els demano a la gent és que puguen entrar tranquil·lament i així tindran el nom, els cognoms i les referències de tots els que opten a una candidatura i a una altra. I hem dit tant el que és la llista local per a cap de llista, per a ordenar la llista, perquè se pot votar als equips i per tant quedarà la llista ordenada, i després també els que han optat com a candidats a diputats a les Corts Valencianes. I ara volia parlar de política en general per les intencions de vot que n'hi ha, no? I pareix ser que aquestes pròximes eleccions, tant municipals com autonòmiques, sobretot les autonòmiques, n'hi haurà un desgavell d'una quantitat de partits que tindran que fer coalicions per poder entrar a governar. A veure, com estarà això? Bueno, jo, com està Compromís? En quina llista està? Si em permet, Joan... Clar que el permet. Compromís està en la llista de Compromís. Ja, bueno, clar, clar, sí. Molt bé. Però a més jo crec que tenim una experiència en Vila-real, i estem en Vila-real, una experiència que és extrapolable a la comunitat. I no ens fa por a Compromís, mai ens n'ha fet, el que n'hi hagi pluralitat. Perquè la pluralitat significa, simplement, per a nosaltres, que s'enriqueix el projecte. Perquè suma, hem de sumar. I això se fa parlant, després del dia de les eleccions, ja dic que tenen l'exemple de Vila-real, sentar-se en una taula, parlar diferents opcions que se van presentar al ciutadà i veure la manera de aconseguir una governabilitat. La governança és possible en la pluralitat i dins del consens, sempre parlant i en consens. Per tant, si en Vila-real ningú donava... Dos duros. Ni dos quinzets. per el pacte que se va alcançar en els quatre partits que es van presentar per fer el pacte de govern, no donava ningú ni dos mesos ni tres mesos de vida. Hem demostrat que se pot fer. Hem demostrat que hem treballat per Vila-real en consens. Hem ficat uns punts, jo crec que s'han complit, jo diria que el 95%. I que encara faltin 5 mesos per acabar. I més, perquè això té un recorregut, que no, perquè el primer que hem tingut que fer és posar fre al que passava. Sí. La lectura que es va fer en Vila-real se pot fer a València. I poden entrar altres opcions, però parlant, Compromís està obert a parlar amb tothom. En aquell que puguem portar el nostre programa endavant, que és el que ha passat en Vila-real. Si som quatre partits que estem sent socis de govern, perquè ens vam sentar i vam veure que llevant d'uns punts que és normal que estiguen diferents en una opció política que en una altra, però n'hi havent una gran quantitat de punts en el programa del PSPB-PSOE, en el programa d'Iniciativa del Bloc i d'Esquerra Unida, que coincidien i teníem un objectiu, canviar el model de ciutat que tenia el PP a Vila-real. I canviar-lo significava posar fre primer per on anava el cavall i el carro. Això primer, aconseguir frenar el carro i després portar-lo a un altre model de ciutat que és el que hem començat. Sobretot ja parlant, i ho hem repetit moltes vegades, ho faré curt, de lo que és la part de finançament
municipal, és a dir, l'economia de cada vila, l'economia de l'Ajuntament. Quan vam arribar, n'hi havia 9 milions d'euros que estaven sense pagar. I nosaltres els hem pagat tots un darrere l'altre. Hem aconseguit baixar l'endeutament, que quan vam arribar estaria en números redons en un 70%, estava, i que ara, en aquests moments, està 20 punts per baix. És a dir, hem baixat l'endeutament de Vila-real, de l'Ajuntament de Vila-real, del 70 al 50%. Això du molta feina, perquè és primer el canviar un model de ciutat. Del model A al model B du molt de temps, però primer hi havia que els llauradors de Vila-real i que ens escolten, la gent que a Vila-real tot el món ha treballat la seva terreta, sap que primer per a poder sembrar tenim que netejar el terreny. Per tant, després, si tu no neteges el terreny, quan sembraràs no trauràs res bo. Hem fet una feina de neteja, hem preparat el terreny, tenim projectes que estan acabats, projectes que hem canviat perquè eren del model A al model B i projectes que estan en marxa i que necessitem la confiança de la gent de Vila-real per a poder-los acabar i arribar a l'objectiu que ens havíem marcat. Això és el que nosaltres pensem que tenim que demanar a la gent de Vila-real per al projecte que ja dic que és el projecte de Pasqual Batalla i tot un equip que volem continuar en tot això que estava dient. Joan. De vegades el Partit Popular intenta vendre que, en fi, allò del galimaties, el desastre, en definitiva, que o nosaltres o el món s'acabarà. Jo crec que el món s'acaba justament quan hi ha majories absolutes i quan realment es fan les coses d'una determinada manera. Jo porto 3 anys en el Parlament de Madrid i jo puc dir que el Partit Popular, amb la seva majoria absoluta, no ha complit ni una sola de les seues promeses electorals que va fer en campanya electoral. Vull dir que el Partit Popular no és exactament el més autoritzat per intentar vendre aquesta imatge de que n'hi hagi més pluralitat en els parlaments, sigui en el Parlament valencià o en el Parlament espanyol o en els ajuntaments, ve el caos. No, senyor. Vull dir, es demostra en Vila-real que estan governant 4 partits i s'han entès, i quan hi ha generositat, quan hi ha sentit comú, quan hi ha capacitat de cedir perquè ara convé a la ciutadania, vull dir, en definitiva, la pluralitat no fa por. Jo tinc l'experiència també en el meu ajuntament, que he governat en 3 partits diferents, acabarem la legislatura sense cap problema. Avui puc dir que som amics, no sols participarem d'aquell equip de govern, sinó que fins i tot hem fet amistat. Vull dir, la por a la pluralitat no s'ha de tindre. Vull dir, no ve el caos perquè entren més opcions en les institucions. Jo crec que justament ve, direm, més riquesa, més pluralitat, més coralitat, més opinions i fer allò que és la política. En definitiva, la política no és imposar, sinó que la política ha de ser justament acordar, fer pactes pensant i tenint sempre present quina és la nostra obligació. La nostra obligació és gestionar bé els recursos que els ciutadans deixen en les nostres mans. I per tant, si som capaços de cedir, d'acordar, de consensuar coses, segur que la política serà molt més rica. Pues sí, senyors. Bueno, pues don Pasqual, ja està explicat. Moltíssimes gràcies. Està explicat. I ara, pues, que la gent entra a la pàgina d'internet, tot el que vulgui. I recordar a la gent que encara... jo vaig a demanar que me recolzen, la gent tenen encara temps, a mi, al meu equip, la gent que em coneix, la gent que ens coneix a tots els de l'equip, que encara tenen temps fins al dia 21, que els convide a que entren en la pàgina de compromís.net/primàries, que ahí ho tenen tot explicat, i com sempre, que hem fet, jo diria de sempre, però sobretot
esta legislatura que estem gestionant i que estem al govern, les portes de Cala Vila han estat obertes des que vam arribar, segueixen obertes i que saben que tant Pasqual Batalla com tota la gent del seu equip els atendrà quan vulguin i com vulguin i els explicarem si volen personalment, sempre estem a la seva disposició. Pasqual, molt bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Joan, a vosaltres. Gràcies per tornar a vindre. Encantat. Jo sé que, com està en Madrid, representant els valencians, pues, també vindre així expressament, pues, acompanyant-te tu també en aquesta iniciativa. Representant els valencians i molt ben representats. Sí, sí. Joan és una persona que ho ha demostrat en Sueca, ho ha demostrat així en la nostra terra, però ara està demostrant-ho a Madrid i jo crec que la gent que seguís un poquet és de baix en Madrid sap que tenim una veu diferent, una veu que defensa el nostre en Madrid i que a més ja ha aconseguit, ho ha dit abans, ha fet amics, doncs jo estic segur que hi ha, i ho han demostrat en Madrid el volen, i en Madrid està fent amics, perquè Joan és com Compromís. Mirem a les persones als ulls, mirem a les persones a la cara, perquè nosaltres en Madrid, Joan, en València i en Vila-real i en tots els pobles fem política per a les persones. Així que jo li vull agrair que hagi de la seva agenda agarrat grapaer de temps, de minuts, per a vindre a Vila-real, per a explicar les primàries i sobretot pues, agrair a tota la gent que estic segur que recolzarà el nostre projecte. Pues molt bé, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I endavant, bueno, ja estarem al tanto de com vagin tot això. Estarem, estarem. Molt bé. Molt bé, i vostès, veïns i veïnes, a veure, 4-5 minutets, que tornem, que n'hi ha més històries que contar-los. No canviem de canal.